I per part del grup parlamentari de Junts pel Sí té la paraula el diputat Roger Torrent. Gràcies, president. En tot cas, per no repetir consideracions que ja s'han fet, però sí, en tot cas, potser perquè n'és la síntesi, m'ha semblat a mi, de totes les intervencions, destacar aquesta confusió en l'informe, podríem dir-ho així, que d'alguna manera trasllada aquesta confusió real o una disfunció legal, podríem dir-ho així, entre les dues normatives a les que podria estar subjecte a l'Escola Superior de Música, és a dir, l'àmbit del protectorat de les fundacions, però també l'àmbit de formar part de l'administració pública, per tant, de la Generalitat, i per tant, d'alguna manera, reiterar aquestes consideracions, aquestes preguntes que més o menys explícitament han fet els altres grups respecte a aquesta disfunció i quina és l'opinió del síndic. D'altra banda, i també tenint en compte que confiem, i això no és una pregunta, evidentment, i menys adreçada a vostè, que aquestes qüestions laborals, especialment la que ens ha semblat més destacable o més greu, podríem dir-ho així, que és la incompatibilitat a la figura del gerent s'hagin pogut anar resolent en els exercicis posteriors fins a data d'avui. Moltes gràcies, síndic, en tot cas pel seu informe. Moltes gràcies, diputat Torrent.